Bé, estem així de tornada cap a Oliva, després d'una jornada de navegació intensa amb dos aspirants a guàrdia marina de tercera. A veure, Gonçal Ballarri, digues alguna cosa per a la posteritat. ¡Picha, esto es lo grande! A veure, guardamarina, aspirant a guardamarina de tercera, Pablo Costa. Ay, me veo toda, la testosterona, ay, com funciona. Bueno, estem fent una navegació collonuda amb l'Spinnaker. Anem a veure... Spinnaker de l'orgullo gay. Tu sí que eres maricón. A veure... Aquí una navegadeta més guapa. Menos que te quedo con el bolso. Sí, quina quadrilla, quina quadrilla. Allà el Mongó. Serra, l'Indi, Tutsaya, el Curri, que no pesquem ni una, i els aspirants a guardamarina que estan fent pols ja. Ahí està. Hola Pablo, digues alguna cosa a ton pare i a ta mare. ¿Qué es guardamarina? Guardamarina és el que tu no seràs mai. És un joc de l'escalafó de la marina. Ay, ahí estamos, ahí estamos. Ay, quina gossera. L'Spinnaker de l'orgullo gai segons Pablo Costa.